Avui què toca? Fem resumet. Resumet, com sempre, de trasters. Avui toca resum de trasters del mercat immobiliari de Catalunya del primer trimestre del 2021. Farem resum, espero que sigui ràpid, ¿vale? Perquè no vull dedicar-hi molt de temps, però aquí veureu totes les gràfiques i totes les dades. ¿Vale? Com sempre, s'ha dividit entre el resum de compravendes, preu per metre quadrat i preu total de trasters a Catalunya, a província de Barcelona, a ciutat de Barcelona i el mateix amb totes les capitals de Catalunya. ¿Vale? Intentaré anar ràpid amb les dades importants, ¿vale? I ja està. I si veieu que vaig massa ràpid, doncs pareu el vídeo i us mireu la gràfica. Però si no, no vull estar molt de temps perquè s'ha avorrit i aporto un minut d'introducció, així que som-hi. Número de compravendes de trasters el primer trimestre del 2021 a Catalunya, 4.000 intranuals, 1.200 trimestrals, increment trimestral positiu i també positiu intranual trimestral, però negatiu intranual interanual. ¿Vale? Tot i així, des del 2020 veiem una crescuda, va veure si una fletxa, però la taxa de variació, la variació intranual, segueix sent negativa. ¿Vale? Preu per metre quadrat de trasters és de 1.000 euros, al voltant ronda bastant aquest número, a la majoria, potser Lleida i Girona baixa bastant més, baixa bastant més, potser uns 800-900, variació trimestral negativa, interanual negativa, ¿vale? Veiem aquí com decreix cap a baix. Preu mitjà per traster, 5.600 euros, a Catalunya són preus baixos els trasters, però seguim amb variacions negatives, tant trimestrals com interanuals, ¿vale? De fet, fa com una miqueta així de S, però segueix baixant i taxa de variació negativa. O variació interanual negativa. A la província de Barcelona, nombre de compravendes 800 trimestrals, 2.679 intranuals. Variació, podem dir, positiva. Trimestral, tot i ser negativa, un 0,11%, que s'ha mantingut, bàsicament. Ara, intranual negativa, tot i que s'ha mantingut intranual trimestral, també. Creixement des del 2020. És el primer trimestre del 2020, és això? Tinguem en compte. Taxa de variació, perquè em surt més ràpid, però és variació intranual, no és una taxa. És variació intranual negativa, menys 10%, que es manté tant que és la mitjana a Catalunya, similar a la Barcelona. Preu per metre quadrat, 1.100 euros, per sobre la mitja, variacions negatives, ¿vale? Baixem que decreix. Província de Barcelona, preu per trasters de 6.000 euros, per sobre la mitja de 5.500, variació trimestral menys 4, intranual de menys 8, bastant dolentes, baixa el preu mitjà de trasters. Amb tot es manté bastant, puja el nombre de compravendes, però baixa el preu per metre quadrat i baixa el preu total de compra de trasters. ¿Vale? Què més? Municipi de Barcelona, ciutat de Barcelona, nombre de compravendes poques, 100, intranuals 350, variació trimestral d'un 60%, hardcore, intranual negativa d'un menys 8% i variacions interanuals i interanuals trimestrals negatives de fins a un menys 30%, quasi. Vale? Des del 2020, creixement. Sí, saps? Perquè baixa i torna a pujar més que abans, però és molt irregular. Variació interanual negativa i decreixement. Vale? Decreixement del nombre de compravendes de la ciutat de Barcelona. A la ciutat, preu per metre quadrat, 1.653 euros, negatives les variacions, tant trimestrals com interanuals, de creixement del valor per metre quadrat, el valor de compra per metre quadrat dels trasters a la ciutat de Barcelona, preu mitjà de 8.000 euros, per sobre la mitja, molt per sobre la mitja, variació trimestral menys 12%, interanual menys 15%, tot és negatiu, tot baixa. Baixa que flipes aquí, sobretot el primer trimestre, no sé si veus la diferència, amb el nombre de preu per metre quadrat és molt més baix. Perdona, això és el preu de compra-venda total, no el preu per metre quadrat. És que vaig tan ràpid que me n'oblido. Aquí teniu els mapes, que se'ls podeu mirar, són molt macos. Nombre de compra-vendes, preu per metre quadrat i preu per traster, ¿vale? A la ciutat de Barcelona o municipi de Barcelona. Passem a la província de Girona, nombre de compravendes 150 trimestrals, 413 intranuals, un molt bon creixement trimestral, igual que Barcelona, però mal creixement intranual, però sí que hi ha un creixement de nombre de compravendes des del 2020. ¿Vale? Segueix sent negativa la variació intranual,
província de Girona, preu per metre quadrat 854 euros, variació trimestral positiva, variació interanual negativa, de quasi un menys 8%, tenim que ha crescut una miqueta, vale? Però la variació segueix sent negativa. Preu mitjà per trasters a Girona és la mitjana, més o menys, 5.785 euros, molt bon creixement tant trimestral com interanual. Veiem aquí que repunta, que flipes, el preu mitjà per metre quadrat. No, perdona, joder, el preu mitjà de compra final de trasters a la província de Girona. Veiem un creixement espectacular, vale? I la taxa positiva és la primera que veiem positiva, tant de nombre de compravendes com de valor per metre quadrat, com de preu total de trasters. Al municipi de Girona, molt poques compravendes, però veiem un augment del 600%. Aquests números em fan molta gràcia. Saps? Sí, mira, Girona, el municipi de Girona, aquest primer trimestre del 2021 a Catalunya, s'han fet 43 compravendes de trasters, el que significa un augment del 616,67%. Que dius, sí, tens tota la raó. Això significa que potser hi va haver una compravenda l'últim trimestre. Vull dir, positiu, però mira, segueix tenint alguna negatiu, una variació interanual negativa, vale? Igualment. Però, veus, no? Perfectament. Joder, putes rodones, tio. Espectacular. Perquè, a més, és el valor més alt des del 2007. I la taxa interanual negativa. Preu per metre quadrat de 1.170 euros, positiu i positiu trimestral, tant trimestral com interanual, la variació, veiem que puja, perfecte, la variació és positiva, baixa però positiva, preu mitjà per trasters al voltant de la mitjana, 5.130 euros, positiu i positiu Girona, molt bé, és l'única que té la majoria de coses positives, tant el nombre de compravendes com el preu mitjà per metre quadrat com el preu mitjà de compra total de trasters. Anem a la província de Lleida. Nombre de compravendes, 186 trimestrals, 427 interanuals, molt bon creixement trimestral, encara millor creixement interanual, espectacular aquest 118% de creixement interanual a la província de Lleida. Vull dir, increïble, eh? O sigui, ve creixent des del 2011. Uau, molt bé, molt bé. Què més? Veiem un... Mira això. Espectacular, vale? Una taxa increïble. Preu per metre quadrat de 700 euros per sota la mitja. Variació del preu negativa, menys 20%. Escolta'm, és el que hi ha. Augmenten el nombre de compravendes és perquè alguna cosa passa, saps? Baixa probablement el preu de metre quadrat, com baixarà també el preu total de compra, eh? Uita, preu mitjà de compra a Lleida, 3.500 euros al traster, eh? Comparat amb els 8.000 de Barcelona. Increïble. I ha baixat. Espectacular. Però això els ha servit perquè ha augmentat molt el nombre de compravendes. I aquí es manté ara el municipi de Lleida. 101 trimestrals, compravendes, 215 interanuals, uns creixements d'un fins a un 260% interanual. Increïble, Lleida. Piu, cap al cel, nivell de compravenda de trasters. Espectaculars, taxa molt positiva. Preu per metre quadrat de 744, i variacions negatives, però que no és negatiu, està bé, collons, hi haurà més compravenda, eh? I és el que es veu, vale? Perfecte, i aquí passarà el mateix, preu mitjà 3.000, i negatiu, perfecte. Això és bo, per què em surten les rodones? A la província de Tarragona, va, que ja acabem, nombre de compravendes 124 aquest primer trimestre del 2021 i 485 general, variacions negatives a tot arreu, és molt similar a Tarragona a Barcelona, però amb números més baixos, per tant, té rentabilitats, variacions negatives trimestrals i interanuals, i bastant grans, de fins a un 27%, 28%, veiem que decreix, vale? I pel nombre de compravendes, que em surten uns globus aquí, no? El nombre de compravendes decreix i taxa negativa. Preu per metre quadrat de quasi 800 euros, variació del preu ha augmentat, vale? No sé si esteu començant a veure ja la correlació que hi ha entre el nombre de compravendes i el preu per metre quadrat i el preu per final de compra. És a dir, que com més compravendes hi ha, més ha baixat el preu per metre quadrat, i com menys compravendes hi ha, més ha pujat el preu per metre quadrat i el preu total.
Sí, això ho heu vist o no, però està repetit tota l'estona. Preu per traster de 4.250 euros, variacions positives, tant trimestrals com interanuals, però bé, va, puja, fa una corba i et cap amunt i la variació positiva, vale? Municipi de Tarragona, nombre de compra-vendres 25, trimestrals i 73 interanuals, creixement trimestral positiu i interanual negatiu d'un any per l'altre i positiu d'un trimestre d'un any en un trimestre de l'altre any. Vale? Ja veiem un creixement des del 2020, vale? Positiu, això està bé, nombre de compravendes, recupera una miqueta, vale? I variació negativa, però tampoc extrema. Preu per metre quadrat de 789, 790, variació trimestral positiva, variació interanual positiva, vale? Per això hi ha menys nombre de compravendes. Tot i que s'ha mantingut i en creixement, eh? Igualment. És una recta cap amunt, però tampoc amb molta inclinació, no és gaire algorítmica, diguem-ne. I preu per traster mitjà de 5.000 euros, que és la mitjana, i variació trimestral i variació interanual positiva, vale? Llavors aquí és molt, aquesta gràfica molt xula, es veu molt la diferència comparant el 2006-2007 amb ara, vale? Que s'està intentant de recuperar, i amb el 2020, que veus com va baixar, finals 2019, principis 2020, paf, baixa, vale? I un resumillo, vale? Principals municipis de Catalunya, nombre de compravendes, les capitals, vale? Tot i que no ens fixem tant en el nombre de compravendes, més en la variació, variacions brutals, mira, de 600 de Girona, crec, Sant Andreu de Llavaners, mira, 1.133, se fiquen ja els números, que són certs els números, m'imagino, vaja, això és oficial, però... I la variació interanual, mira, Sabadell molt bona, Lleida també la té molt bona... Mira, variació, Montcada i Reixac, vaja, variació interanual hardcore, eh? I Sant Feliu de Llobregat, també. Per Caixetes, el mateix. Principals municipis de Catalunya, el preu per metre quadrat. Barcelona és el més car. Mataró també és bastant car. I els altres són bastant similars, eh? Ara veiem unes bones rentabilitats a Vilanova i la Geltrú. I Sant Feliu, bons creixements. De Sant Feliu de Llobregat i Vilanova i la Geltrú, vale? I uns decreixements a Sant Cugat del Vallès i a Girona. Ep, fora, a Girona. Número de compravendes i preu per metre quadrat. Com més a la dreta i més amunt, ja és més alt el preu per metre quadrat i hi ha més nombre de compravendes, vale? Ens interessa que sigui molt elevat el preu per metre quadrat? No, per compra, sí, per venda o per lloguer. Però també el que ens interessa és que hi hagi moltes compravendes. Per tant, Mataró, Sitges, Montcada, això d'aquí està guai. Barcelona és l'extrem, com sempre. I ja està, vale? S'ha acabat el resum. Ràpid, efectiu. I ja està, ens veiem. Ja.